tal com esteu? Molt benvinguts a Veus que acompanyen, el videopodcast que vol ser un espai de conversa i de reflexió sobre molts aspectes del tercer sector, del sector social. L'unió fa la força, fer pinya, com se li vulgui dir, però sí que és veritat que la voluntat d'una persona es veu molt més reforçada quan l'acompanyen moltes altres persones. Doncs és el cas d'aquesta iniciativa legislativa popular que vol aconseguir, està perseguint, estan lluitant ja des de fa un temps, per la concertació exclusiva. Avui, per parlar d'aquest tema, ens acompanya, per una banda, l'Albert Falgueres, portaveu de la Iniciativa Legislativa Popular per la Concertació Social Exclusiva, i també el Francesc Durà, que és director general de la Fundació Aspronis. Molt benvinguts als dos. Gràcies, moltes gràcies. Se la coneix com ILP, Mm. i la pregunta seria per què aquesta iniciativa legislativa popular i per a què? Bueno, jo sóc pare, pare d'una nena discapacitada, per tant, potser parlo més com a col·lectiu de pares. El coneixement del sector segur que el té més clar en Francesc. Nosaltres, quan anàvem a reunions, un grup de pares de Girona, reunions de patronat, ens deien, ostres, que fa molt de temps que tenim verdaders problemes per consolidar aquest model. És a dir, que puguin entrar entitats mercantils a gestionar això. Aleshores, clar, ho senties, es veu que feia 10 anys que ho estaven lluitant però no aconseguien massa res, i un pare se li va ocórrer, per què no presentem una ILP, una iniciativa legislativa popular? Vale? Aleshores, bueno, es van posar a treballar a través d'un gabinet jurídic que ha portat un any i mig de feina, i des del novembre que estem en fase de recollida de signatures. Vale? Què pretenem amb això? Doncs ho has explicat molt bé. O sigui, els serveis que ara presten fundacions, que són entitats sense ànim de lucre, és possible que estigui obert a entitats mercantils. La diferència entre una entitat mercantil i una fundació, en aquest cas, és que la fundació, el possible benefici, si gestionen bé els recursos, reverteixen en el centre, i a mi m'agrada incidir en que serà millorant la qualitat de vida dels discapacitats, millorant els serveis i millorant les instal·lacions. Si ve una entitat privada, aquest possible benefici, l'empresari o l'empresa se l'emporta cap a casa. Per tant, com a pares, és un tema que ens preocupa i molt. Bé, en el teu cas, des de la Fundació Aspronis, Mm. més experiència que la teva? Nosaltres estem col·laborant, evidentment, com moltes altres entitats, fundacions i associacions que gestionem serveis a Catalunya, estem col·laborant amb la recollida de signatures perquè el motiu s'ho val, no? I penso que al final estem on estem, el sector, perquè van haver-hi famílies, doncs, fa més de 50 anys, que van començar amb uns serveis per defensar uns drets que en aquell moment ni existien, i el que estem veient és que avui dia encara cal que aquestes famílies continuïn apretant per defensar tot el camí que s'ha recorregut i que això no es perdi d'alguna manera, perquè conceptualment el que s'ha fet és unes entitats que la seva voluntat, i penso que Espronis és un exemple, com moltes altres, vull dir que aquí podria estar sentat molts altres companys del sector que dirien pràcticament el mateix que puc dir jo ara. Entitats que el que volem fer és acompanyar les persones vulnerables, de discapacitat, persones d'especials dificultats, al llarg de tota la seva vida i en totes les hores del dia. I això es fa des d'una visió integral de la persona, posant la persona al centre i els serveis al voltant d'aquesta persona. Si mercantilitzem tot això, si la llei de provisió de serveis que ha d'aprovar la Generalitat, el Parlament de Catalunya, permet que es pugui mercantilitzar, jo crec que un dels perills importants que hi ha, a part del tema objectius mercantils, no és el mateix que un objectiu d'una fundació sense ànim de lucre, d'una associació sense ànim de lucre, és partir aquests serveis. Partir que el centre de dia sigui d'una entitat, que el servei Diversificar, residencial sigui diguéssim. d'una empresa, i aquí començaríem a tenir molts de problemes. A més, el sector ha lluitat molt per dignificar aquests serveis. Només faltaria que ara, un cop siguin dignes, resulta que puguem començar a desmembrar-ho perquè algú econòmicament pensi que d'aquí en pot treure benefici. Per tant, és una lluita molt adequada per part de les famílies, i que nosaltres des de les entitats penso que ens tocava acompanyar i ajudar en tot el possible. Jo m'agradaria afegir una cosa, Francesc. Nosaltres no estem pas en contra de l'economia de mercat, Vull dir, és evident que la societat funciona així. El que passa és que pensem que en col·lectius realment vulnerables no hem d'entrar en aquestes lògiques mercantils.
Perquè la gent ho acabi d'entendre, perquè això seria el mateix que passa amb les residències de gent gran. Jo, És a dir, s- perquè clar, al final tu el que vols és, tu tens unes necessitats, no? Tens dret a uns serveis i costa de veure la diferència. Sí que des del punt de vista empresarial sí, no? Perquè un és lucratiu, no? I l'altre no. correcte. Però a l'hora dels serveis que, mm, que no siguin els serveis adequats. Això, És a dir, tanta diferència hi ha sí, entre, és sí, que societats. els dos col·lectius vulnerables per excel·lència són la gent gran i els col·lectius de discapacitats. Vale? Jo no volia entrar-hi perquè el sector de gent gran, efectivament, està gestionat bàsicament per empreses privades. I el sector de discapacitats està gestionat per fundacions. I els pares estan dintre dels patronats. Per tant, són dos models diferents. Jo només poso una pregunta sobre la taula. Com estan el sector, no casos concrets, atesos a la gent gran en les residències, què va passar amb tot el tema de la Covid i què ha passat amb el tema de les fundacions i dels centres de discapacitat. Són dos mons oposats. Per tant, un no l'arreglarem, però l'altre intentem preservar el model. I per què justament arribar ara? Hi ha hagut algun punt d'inflexió? Hi ha algun risc, precisament, que es perdi aquesta concertació de cara a les fundacions? Bueno, això ho sabrà més ben Francesc. Em No, penso bueno. que hi ha una llei de serveis socials en la qual nosaltres, presentant aquesta ILP, volíem complementar. És a dir, si el govern ens comprava, entre cometes, la idea, nosaltres retiràvem l'ILP. Evidentment, hem tingut converses amb tots els grups parlamentaris, la veritat és que molt bé, perquè són persones físiques, el que no sabem és què votaran quan es presenti la llei. Vale? Com que no ho sabem, nosaltres seguim endavant amb la nostra iniciativa. Mm. El sector estava en un moment que hi havia que promulgar lleis, hi ha 2 o 3 lleis importants de regulació del sector, perquè és veritat que el sector porta amb normatives ja que es havien anat quedant antiquades, no? I una d'aquestes lleis, no? Ara fa poc que s'ha promulgat doncs, la llei del tercer sector, bueno, hi ha 2 o 3 lleis importantíssimes a l'hora de vestir el que ha de ser el sector social a Catalunya pels propers anys. Una de molt important és la llei que ha de regular la concertació, aquesta llei de provisió de serveis. I previ a aquesta aprovació, previ a aquesta discussió parlamentària, era adequat, doncs, era el moment ara de promoure aquesta iniciativa legislativa popular per forçar a què se'n parli, almenys d'aquesta possibilitat de l'exclusivitat per les entitats, en el cas de la discapacitat, perquè crec que dels altres sectors no ens hi fiquem, d'entitats que hagin estat fent una feina determinada, que puguin continuar fent aquesta feina en col·laboració amb l'administració pública, perquè al final crec que també som un exemple claríssim d'èxit público-privat, de col·laboració Sí. público-privada, però que no es desfaci el model. Que jo crec que jo sí que faig molta incidència en aquest tema, que hi ha un model d'entitat territorial, sense ànim de lucre i que vol atendre la persona en tots els àmbits de la seva vida. I, per tant, desfer això seria sobretot perjudicial per les persones a les que atenem, bàsicament, i és el que creiem. I jo hi afegiria que, és clar, com has dit abans, això partim d'una sèrie que és d'anys 50 i 60 que es va començar a fer, que es va començar en precari, però és la iniciativa dels pares el que va tirar tot això endavant. Aleshores, és un model que s'ha demostrat un model d'èxit, perquè l'hem de canviar. Tal Sí, qual. ara mateix anava a fer referència precisament que la base de les fundacions és aquesta iniciativa, aquesta força també dels pares, que no hi seria si no? Per tant, tota aquesta estructura, tot aquest, el què, com són i com funcionen les fundacions, a data d'avui, tot això es perdria, aquesta essència. I que suposo, em corregeixes si m'equivoco, però clar, tot aquest acompanyament familiar, no? Tot aquest entorn es perdria si desapareixen aquestes fundacions, perquè llavors hi hauria risc, és a dir, si no s'aprova aquesta llei, hi ha risc que desapareixin totes aquestes fundacions relacionades amb la inserció de les persones discapacitades intel·lectualment? No sé realment quin és el risc de desaparèixer, però sí que canviaria el paradigma amb el que hem estat treballant. Val? A més, segur que canviarien de la manera com som i no sé si tindria sentit haver d'estar competint entre fundacions semblants, per serveis semblants, anar a concursos públics de concertació de certs serveis, competir amb l'empresa privada. Després, com a fundacions sense any de lucre, nosaltres no estem preparats per la competència econòmica contra una altra empresa en el moment d'un concert.
contra la potència econòmica d'empreses que tenen diners o que cotitzen en borsa o amb el que sigui, nosaltres ho tenim. Nosaltres quan un any guanyem diners, per llei, l'hem de reinvertir amb la pròpia entitat i amb el benefici de les persones a les quals atenem. Aleshores, entitats que hem estat fent això i, a més, igual que el sector s'ha consolidat en moltes coses, les nostres fundacions també, i ara crec que tenim entitats exemplars en molts de casos, molt professionals també, que també compaginem aquesta professionalitat amb no deixar d'escoltar la veu de l'usuari. Tot això, nosaltres no tenim diners per anar a competir econòmicament. Econòmicament per baixar preus, clar, està Bueno, clar. i els preus els baixes incidirà amb la qualitat del que dones. Exacte. Perquè nosaltres, si un preu està millor, el reinvertim amb la persona. I això és el que hem fet durant molt de temps i crec que en molts de casos amb un gran èxit. I després en el territori, jo també insisteixo, a Espronis estem en un territori, la Selva i el Maresme Nord. No hem d'anar a fer res a Tarragona. A mi m'invento nosaltres els nostres serveis per a les nostres persones, un territori que coneixem. Per què? Doncs perquè a Tarragona hi ha companys que ho està fent molt millor que nosaltres. Ara, si ara ve una empresa i ens competeix i es queda al servei de les llars i els nostres... És que no vull ni imaginar-ho, sincerament, perquè crec que tothom sortiria perdent, no? Bàsicament. Sí, totalment d'acord, sí. Això que deies tu, que anàveu reinvertint, els guanys, els beneficis, tot aquest rèdit es reinverteix a l'any següent i, de fet, vosaltres aneu creixent no a nivell de territori, perquè no és l'objectiu, no? Perquè l'objectiu és la millor atenció cada vegada i que aquestes persones també tinguin aquesta independència, però que vosaltres també aneu creixent pel que fa als serveis i els projectes dins de la mateixa fundació. Sí, i nosaltres, per exemple, el cas d'Espronis, que en el seu moment només ens dedicàvem a la discapacitat intel·lectual, no? com a col·lectiu al qual atendre, doncs en el seu moment vam considerar que podíem atendre amb altres col·lectius i estem fent amb gent gran, amb nens amb risc de pobresa, amb immigració, formació de joves per treball, però sempre en el nostre territori i amb una visió de servei. Hi ha una missió que tenim al darrere, que és acompanyar persones, millorar la vida de persones, de col·lectius vulnerables en una àrea geogràfica determinada. I això, fer-ho integralment, té un èxit. Si ho fas parcialment i en competències i en concursos i en històries, ja és una altra cosa diferent, no? Clar. I el que volem és preservar aquest model, això, de la mà de l'administració pública, amb transparència, amb rigor, però no en competència econòmica de segons quins serveis, perquè acabarem perdent tots. Clar. A veure, el 21 d'agost s'han de presentar les signatures, n'havíeu d'aconseguir 50.000, en falten 5.000. Sí. Com ho hem de fer, això? Jo t'explico, Cinta. Jo diria que en falten més, perquè si en presentem les 50 justes, segur que hi haurà firmes que s'anulen, que estan duplicades. Per tant, en tenim 45.000. Vale? Estem en pròrroga, és a dir, el Parlament de Catalunya ens ha donat una pròrroga fins al 21 d'agost. Vale? Per tant, amb aquest mes i mig, perquè el mes d'agost és bastant inhàbil, nosaltres demanem un sprint a totes les entitats col·laboradores. Espronis n'és una, però hi ha plecs repartits a tot el territori de Catalunya. Doncs, bueno, es pot anar, si es va a la pàgina d'Instagram, que és concertació social /discapacitat, allà hi ha tots els punts de signatura de tot el territori de Catalunya. Vale? Aleshores, bueno, el que es tracta és d'arribar com a mínim a les 50 i intentar superar-ho. De quina manera ho penseu fer, això? Bueno, aviam, nosaltres ens estem movent molt des de Girona. Aleshores, què fem? Per exemple, on hem anat molt, ara hi ha dies que tenim 3 punts de signatura. Hem estat a la universitat, hem estat en mercats municipals, hem estat en fires de poble. Vale? Per tant, intentem moure molt, però ens agradaria que aquesta empenta que tenim nosaltres, tots els col·laboradors també ens donguin una última empenta. Vale? I arribar ja no de 50 a 55, que és on ens sentiríem realment còmodes. Perquè si no arribem a 50 o arribem just, tinc els meus dubtes de que això ho pugui tirar endavant. Clar, perquè 50, he dit 50 perquè és el mínim, no? Normalment es marca un mínim perquè si no, no aniríem enlloc, no? Però almenys és per donar visibilitat. Què podem fer per convèncer la gent, a banda de tot el que hem estat parlant, tu com a pare? Sí, bueno, jo penso que els arguments són molt vàlids, els he explicat en Francesc i els he explicat jo. Jo he estat a Espronis perquè ho he visitat i, per exemple, el que tenen a Espronis, que segurament devien començar com tots, doncs tenen una residència que han fet obres, segurament es plantegen ampliar una altra residència, tenen centres de treball,
tenen centres de taller ocupacional, tenen centres de dia. Si això fos administrat per una entitat mercantil, la meitat d'aquests serveis no hi serien, o serien molt precaris. Vale? Per tant, em penso que l'argument és molt fort. Vale? El que demanem és que es mobilitzi la societat. Nosaltres ja hem fet 3 accions molt importants. Una és anar parlant amb tots els grups parlamentaris. Vale? Que, i ho diré francament, em sorprèn que 3 grups no ens han volgut rebre, que són Aliança Catalana, que són Vox i la CUP, que tot i parlar-hi 2 vegades, i sent un partit d'esquerres, no ens ha rebut. Això m'estranya molt. Vale? En qualsevol cas, sí que hem enviat tota la memòria i l'argumentari. Els grups parlamentaris tots ens escolten i ens diuen que ens donaran suport, però ja és la persona d'un pare que pot entendre la nostra posició. Jo tinc els dubtes de si això s'arriba a votar, què votaran. El segon punt per nosaltres important són els mitjans de comunicació. Hem sortit amb els mitjans territorials, moltíssim, vale? Per crear consciència social. I la tercera és la recollida de signatures. El que demanem és que tothom s'impliqui una mica més, la societat civil també, i que ens ajudin amb això, que vagin a buscar punts de recollida de signatures i que firmin. Bé, també se n'ha de fer difusió a través de les xarxes i precisament això també n'estem fent avui difusió, no? Perquè la gent... Jo crec que l'important és el que estem explicant també des del principi, que és aquesta diferenciació, perquè com tota la vida, com tots els temes, quan estàs a dins ho domines tot, però quan ets des de fora costa molt més de poder entendre, d'acord? Hi ha diversos temes aquí també que jo penso que val la pena remarcar. Hem comentat el tema que encara avui en dia uns familiars hagin d'apretar perquè un tema així estigui endavant, que és mèrit però també crec que demostra alguna mancança, vull dir, per part de tots plegats i de la classe política també. L'altra cosa és una iniciativa de Girona per tot Catalunya, que també té una certa dificultat, però també crec que val la pena remarcar-ho. I l'altra cosa que és que el motiu del qual s'està demanant és una argumentació jurídica. És poc emotiva, segons com ho presentis. I, per tant, aquí sí que el que s'ha intentat sempre és que des de les entitats del territori puguem ser els que recollim les signatures perquè és més fàcil de visualitzar. A l'hora de recollir, d'argumentar, dius, la gent que coneix Espronis, si sap que està fent un acte que pot defensar un model que coneix i la gent properes a Ramon Noguera i la gent properes a la Fundació Maresme, la gent properes a entitats de tot Catalunya, crec que d'alguna manera és més fàcil de visualitzar el que estem volent defensar. Perquè si no, l'argumentació jurídica és complicada de fer arribar a la gent, no? I per tant, perquè també voldria remarcar, hi ha una solidesa jurídica respecte al que es demana, perquè a vegades quan parles amb algun polític, bueno, és que això no sabem si Europa... No... Sí, el que es demana és possible. Hi ha d'haver-hi una voluntat política per concedir-ho. Una altra cosa és que no vulguin haver-hi. Almenys que tothom es retrati. Sí. Almenys que tothom es retrati. Jo, en Francesc, m'agrada que treguis aquest tema, i és veritat. O sigui, jo reconec que on ens està costant més, curiosament, és on jo pensava que ens costaria menys, que és Barcelona i àrea metropolitana. Possiblement ens costa arribar als mitjans de comunicació, ens costa arribar a la gent, i allà pensava que ho recolliríem una quantitat de signatures molt alta. Però, incidint també en el que deia abans en Francesc, jo penso que jurídicament és possible, no només perquè ho permet Europa, sinó perquè hi ha altres comunitats autònomes que ho han habilitat. I si no recordo malament són País Basc, Navarra i Extremadura. Aquestes comunitats ja ho han aconseguit, això. Sí. El que passa que ell comentava un aspecte important, que són les famílies les que heu de demanar-ho, que alguna cosa deu estar fallant, no? Perquè si no sou vosaltres, qui ho demanaria, això, no? Nosaltres tenim la implicació, perdona, Francesc, tenim la implicació, jo diria, de gairebé tot el territori, fundacions. I tenim la implicació de la patronal del sector, que és d'INCAT. Vale? El que passa que possiblement tots hem fallat amb alguna cosa. És a dir, potser calia fer més força en tot això. Perquè, és clar, portem 6 mesos. Van començar al novembre. Laborables, dies laborables. Ens donen una pròrroga de 3 mesos. Per tant, s'entén que arribem fins al 21 d'agost. Però potser no hem arribat a tothom. I arribarem. Aquest és l'objectiu també d'avui. Hi ha una feinada feta amb comentari, que no sé si em toquen a mi, però bàsicament el sistema és bastant horrorós. En el temps en què estem, si realment hi hagués voluntat democràtica, perquè anem en plecs, no es poden recollir signatures electròniques, o sigui, tot ha de ser presencial, amb unes llibretetes. Bueno, jo crec que podríem donar-hi una volta per realment, si es vol recollir la voluntat popular de certes coses, que a vegades ens agrada molt ser com molt democràtics, potser aquest sistema de recollir signatures per poder forçar una discussió parlamentària hauria de ser més senzilla
per poder aconseguir, que crec que a més, Sí. s'han ampliat terminis i tal, però el sistema és molt feixuc d'aconseguir Mm. i requereix una logística molt important. Val? Per tant, al nivell al que estem, jo crec que ja és un èxit. Sí, S'ha d'arribar, s'ha d'arribar per això. s'ha d'arribar, s'ha Això que diu en d'arribar. Francesc té raó, perquè tots som conscients de que avui dia es vota de qualsevol manera per internet. Mm. Bueno, això no és possible perquè nosaltres hem volgut fer les coses ben fetes. I aleshores ha d'estar en documents protocolitzats pel Parlament de Catalunya. Però penso que és una mica anacrònic, el sistema. Sí, això sí. El que passa que aquest ja seria un altre debat, Bueno, tal i com has dit Ja, tu. ja que No, no. comentem, no, Oh, no i em tant, toquen no, a mi, no. però jo crec que No, sí, no. que jo no havia viscut directament cap recollida de signatures d'aquest estil Mm. i quan ho he vist he pensat, ostres, estem al segle XXI, no sé si hem Sí. d'anar amb la llibreteta, a més, la llibreteta, ha d'anar a la llibreteta, no, ni butlletes, la llibreteta, que entenc que ha d'haver-hi un control i entenc que perquè estem parlant d'un acte important, Sí. però potser sí que s'ha de donar alguna volta en aquest sentit. Va, ja està, Sí, comentari sí, que, sí. que em venia de gust No, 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 també, jo també crec que era fer, necessari, però que vull dir que imagina't, tindríem aquí per parlar llargament. A veure, 21 d'agost, jo estic convençuda que s'ha de ser positiu a la vida, perquè a més hem de continuar lluitant, no?, per aconseguir aquesta iniciativa. En el cas que arribeu, després quin és el pas? Bueno, això ja són qüestions tècniques més de Però lletrat, vull però dir jo t'ho explico una que no hi mica. haurà cap No, variabilitat. això suposo que una vegada es doni validesa a les 50.000 firmes que presentem, suposo que ha d'anar en ponència parlamentària. Val? I arribarà un moment que això es votarà en el Congrés, perdó, en el Parlament de Catalunya. Llavors ja estaria això. Si els vots Ens hauríem assegurat, si els diguéssim... si els vots són positius, ja ho tindríem resolt. Sí, però entenc que el que demanen, o sigui, és que es discuteixi. O sigui, hi hauria l'obligació de discutir-ho. Clar, Sí, de sí, posar-ho al no damunt he de de la parlar, taula. o no sigui, vol dir que ho Exactament, votin. el que diu en Francesc és veritat. Mm. O sigui, nosaltres no és tan fàcil com fer una ponència. És a dir, si no arribem a les 50.000 firmes, ni tan sols ho estaríem. Arribarà al Parlament. Vale? Per tant, aquí els estem forçant a parlar-ne i els acabarem forçant a votar. Però primer hem de tenir les signatures. Per tant, això encara queda una mica de temps. Sí. I un cop estigui ja aprovat, entenc que almenys aquesta part... Sí, jo deixa'm dir-te una cosa, suposant, perquè estem parlant de la concertació pública, perquè la gent ho entengui. Exclusiva, Sí, exclusiva. Si tu dius, ostres, és que jo vull que una entitat mercantil administri un centre de discapacitat, no hi ha pas cap problema. Tu, un particular, una empresa que monti un centre de discapacitats que l'administri com vulgui, però que no entri en la concertació pública. Sí. Aquest és l'objectiu. Aquest és l'objectiu de la iniciativa legislativa popular, precisament per la concertació exclusiva. No sé si voleu afegir alguna cosa més per encara expandir més aquesta crida i com a mode de conclusió... Jo sí que volia dir, primer, dues coses. Que la gent es mobilitzi, que tots podem tenir un fill discapacitat. Jo quan era jove pensava, jo no iré a treballar aquí, a mi no em passarà això, no tindré un accident de cotxe, no tindré un fill discapacitat, i tot el que pensava que no em passaria, m'ha passat. Per tant, tots estem exposats a lo mateix. Són col·lectius vulnerables. I, en segon lloc, fer una crida efectivament perquè firmin i donar-vos les gràcies a vosaltres. Les gràcies us les donem nosaltres a vosaltres per haver-nos explicat aquesta iniciativa tan necessària i per també recordar, malgrat la burocràcia, que és tan complicada, que tenim eines, almenys, per poder ajuntar-nos i demanar certes coses o que s'aprovin certes lleis o projectes al Parlament. Home, és que si no tinguéssim ni veu ni vot, llavors sí que ho tindríem encara més complicat. Doncs moltes gràcies a Albert i Francesc per haver-nos explicat aquesta iniciativa i que tingueu molta sort i que puguem celebrar que arribeu sobradament a les 50.000 signatures, d'acord? I moltes gràcies a vosaltres que ens esteu veient a través de les plataformes de xarxes socials. Ens veiem en un altre capítol de Veus que acompanyen, una iniciativa de plataforma educativa, així que moltes gràcies i continuem.